No cal dir que Novak Djokovic, a més de molt cansat, estava contentíssim després d'haver conquerit un nou títol de Gran Slam. I és que ja en porta 17. Anem a desglossar el palmarès del tenista serbi, que ha guanyat 8 vegades l'Open d'Austràlia. És el tenista que més vegades ha aixecat el trofeu a Melbourne. 5 vegades va guanyar el Wimbledon, on iguala a Pete Sampras, però el supera Roger Federer. 3 títols de l'US Open té el tenista serbi per una vegada que s'ha posat en el territori favorit de Rafa Nadal, a Roland Garros. Però aquest títol guanyat avui permet al tenista serbi acostar-se molt en el rànquing de títols de Grand Slam a Roger Federer, que és qui l'encapçala amb 20. Rafa Nadal, que intentava Austràlia igualar al tenista suís, es queda amb els 19, 17 per Djokovic, el seguiria en el rànquing Pete Sampras. Avui Djokovic segueix alimentant la tesi d'aquells que pensen que acabarà sent el tenista de la història que més títols de Grand Slam aconseguirà. Sens dubte, si juga com avui, que ha superat un partit dificilíssim contra Tim, ho pot aconseguir. 8 finals a l'Open d'Austràlia, 8 triomfs. Djokovic ha mantingut el seu idili amb Melbourne, tot i haver de patir reneixer davant Dominic Thiem. L'austríac s'ha quedat a un pas d'avançar l'esperat recanvi generacional després de sobreposar-se al 6-4 inicial del serbi amb un bon revés tallat, 4-6, i Djokovic, al límit, ha tingut una enganxada amb el jutge de línia.